La democràcia és el millor invent, políticament parlant, que hem inventat les persones. El que passa és que jo no sé si a vegades vostès saben lo gran que és aquest invent. Saben què? La democràcia, efectivament, estableix una separació de poders, però també estableix el dret a criticar allò que fan els diferents poders. La democràcia consisteix en que tot el món pot opinar el que creu convenient en un marc de respecte i en un marc de reunió pacífica. Totes les idees caben en democràcia. El que no cap en democràcia és posar-li una diana a l'altre al cap perquè no pensa igual que tu. I això és algo que vostès tenen que aprendre. La democràcia, senyor Bellver, la democràcia és un gran invent. Aprenguen-ho. No siguen còmplices del feixisme. No posen la diana per a que altres disparen. Vostès igual hauríem de tornar a la il·lustració. Voltaire, se li atribueix la frase, deia, no estoy en absoluto de acuerdo con lo que piensas, pero defenderé con mi vida tu derecho a hacerlo. En esta máxima la democràcia funciona molt bé. I això és algo que vostès tenen que il·lustrar-se en la il·lustració, en els pensadors de la il·lustració. Este govern està en la legalitat, jo crec que el president de la Generalitat ho ha explicat molt bé. Clar que estem en la legalitat, però també estem en la política. I la política el que demanda és que quan hi ha un conflicte, el que s'ha de fer és parlar. Parlar. Clar que dintre de la legalitat, si parlar és el que construeix la legalitat. Vostès no entenen una cosa, i és que és la democràcia la que permet la llei, i no la llei la que permet la democràcia. Vostès han alterat l'ordre. És la democràcia el que permet la llei, el que garantitza drets i el que garantitza la felicitat de les persones. La democràcia és prèvia. El dia que vostès sàpiguen això, se donaran compte que la llei és filla de la democràcia, i no al revés. Moltes gràcies, senyoria.